Bé, comencem, com vos diem, en Cuidem la Rayosa. Tenim així a Stefano Carlo. Bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, ell, com sempre, presentem algo de la biografia personal, perquè sempre diguem que lo personal és polític. Ell és arquitecte, és dissenyador de cases passives, no sé si traduís bé, especialitzat en bioconstrucció, arquitectura bioclimàtica, disseny sostenible, llicenciat per la Universitat Politècnica de Catalunya, postgraduat en arquitectura bioclimàtica i cooperació internacional per la Universitat de Barcelona i màster en disseny sostenible i certificacions energètiques. Bueno, què fa una persona com tu, Stefano, que sembla que, bueno, que eres de procedència italiana, que has viscut a Barcelona i que estàs afincat a València des de quan? Pues uns 5 anys ja. Ah. La setmana passada fa 5 anys. Com... I bueno, pues tinc que dir-vos que parla valencià correctament i de més, la qual cosa dic molt. Bueno, com t'emboliques tu a ser activista en una associació veïnal i, a més, inclús assumir la presidència? Com ha sigut això? Pues això va néixer de quan em vaig mudar al barri de la Rayosa, em vaig comprar un pis allà, i com a professional em vaig donar compte que faltava algo, i faltava l'arbrat. Faltava l'arbrat i pues, vaig decidir intentar unir el vecindari per tal de lluitar per trobar millores al barri. De fet, la Rayosa és un barri que porta molts anys sense millores. I això pues, s'ha perpetuat massa temps i aquest agravi comparatiu que hi ha amb la resta dels barris de València s'ha pues, de solucionar. I això pues, no s'ha fet perquè faltava una veu, faltava una associació que tingués protagonisme al barri, que parlés pel barri. I això és Cuidem la Rayosa i bueno, pues, ara estem lluitant per trobar aquestes millores que no han aparegut en les últimes dècades. És molt curiós perquè xerràvem abans fora de micros. Estan apareguent noves associacions veïnals, però que plantegen canvis. També hi ha un canvi generacional al front. L'altre dia vam tindre així a la Roqueta, avui a tu, a Cuidem. I inclús vegem que la preocupació, inclús l'ús de les tecnologies per a relacionar-se, pues és molt potent, no? La planificació, les xarxes socials, el cuidar, vull dir, molt interessant. Cuéntamos primer... perquè és algo que no se coneix en València. L'altre dia preguntava, la Roqueta, això on està? Bueno, la Rayosa, quines són els límits geogràfics del barri? Perquè ens falta una cultura de barri i això és un lo primer, no? Totalment, i fixa que justament escoltant l'entrevista en la Roqueta pensava en lo mateix, estem en la mateixa situació, ells també tenen falta d'arbrat i falta de consciència de barri. Pues la Rayosa se situa molt a prop de l'estació de Joaquín Sorolla i està delimitada per Gaspar Aguilar, per l'avenida Georgeta, per Sant Vicente i per el carrer València, Venezuela i el carrer Uruguai. O sigui, està entre Arrancapins, Patràs, Hort de Senabre i Creu Coberta. Clar, i a més, en part, el que dius és una part que dius la identitat no ha tingut una identitat clara, no? Perquè esteu, sempre les grans avingudes són les que tallen els barris, no? I queda ahí un cul de sac i, a més, en unes problemàtiques que ara mos contaràs, perquè n'hi ha molt d'espai públic, però que no s'ha transformat, etcètera. Què sou? O sea, vull dir, sou una associació veïnal? Sou un col·lectiu? Sou una plataforma? Què sou? Hem nascut com a associació cultural perquè la cultura és una de les grans coses que falta al barri de la Rayosa, però des del primer moment ens vam donar compte que per aconseguir canvis s'havia de fer a nivell polític. És a dir, parlar amb els interlocutors. I aleshores ara estem en canvi, estem transformant-nos en associació veïnal també per poder arribar i fer canvis més enllà de la cultura, perquè Cuidem no és cultura només, és política, és sostenibilitat, és igualtat, és treball per tot el veïnat. Aleshores, és per això que ara estem fent aquesta transformació i he començat des del primer moment pues, a demanar explicacions per què la Rayosa ha sigut oblidada durant dècades. Sí, perquè vosaltres teniu unes línies de treball que bueno, estan les accions culturals, que generar debat i identitat, cultura col·lectiva, dinamització del barri, però també teniu altres com la reclamació d'infraestructures bàsiques. Quines són les principals demandes ahí? Correcte, pues mira, estem molt preocupats ara mateix amb la nova política de mobilitat que té el nou govern municipal a nivell de mobilitat i a nivell d'urbanisme. Per què? Perquè hi ha hagut un retrocés clar en la política a nivell ambiental, en el nivell de sostenibilitat. És a dir, no sé si els oients ara sabran què és el projecte Arrels, per exemple, el projecte que anava a reformar l'avenida Pérez Galdós, no només traient el túnel, sinó també transformant l'avenida en un bulevard verd,
pues això s'ha canviat totalment. Un projecte que tenia finançació europea concedida, que tenia un projecte guanyador, un projecte que s'anava a elaborar, pues ha sigut canviat radicalment. Pues ara pues estem en risc de perdre aquestes ajudes, perquè amb informes sesgats, per dir, de mobilitat, que no han tingut en compte ni la contaminació ambiental ni la contaminació acústica, que són greus problemes de l'avinguda, pues ara pues deixaran els mateixos cotxes, els mateixos carrils, treuran arbrat, i això és un agravi molt dur per al nostre carrer, perquè Pérez Galdós és una avenida, una autopista, una ronda al mig de la ciutat, i a València, que és capital verd d'Europa 2024, aquestes coses són impensables. I a més, pues hi ha altres problemàtiques, com el Pai d'Enginyeros, que porta 18 mesos totalment paralitzat. Anava a ser pues un nou espai on col·locar el col·legi de, que porta pues mesos al costat del PSET, del Sant Àngel de la Guarda, un col·legi que porta diversos anys en barracons. I són, molts anys, molts anys. Són, són situacions que són, són inconcebibles. I més coses també. I en quina situació està això ara? Pues mira, porta 18 mesos la urbanització, que s'ha d'acabar abans del trasllat del col·legi, inclús la construcció, porta 18 mesos parada. Això depèn directament del Ministeri, del CEPES. El govern local només pot pressionar i porta 18 mesos sense, sense fer res. Què passa? Que els veïns estan farts, han trencat les valles i estan colonitzant totalment. Utilitzant el jardí. És perillós perquè pues, hi ha forats, hi ha pues, material d'obra, i és perillós passejar-hi, però la gent està farta. La gent li fa falta un espai on poder passejar. I anava a ser un futur parc. Això porta totalment parat. No pot ser. No hi ha voluntat política perquè això es mogui. És, i parlo de tots els colors. Clar. Això porta massa mesos parats. Porta Clar. Massa anys Clar. Sense canvis. Això s'ha de canviar immediatament. I no pot ser que els nostres nens, que és un col·legi que correspon a la Rayosa, porti temps lluny, i això és un problema extra al nivell de transport pel matí. Tota la història que hi ha hagut al setembre, els busos, que no hi ha busos suficients o que no arribaven bé, tot això, ara no es parla als mitjans, però continua cada dia. Clar. I clar, és una situació que s'ha de canviar immediatament. Falta voluntat política perquè es canvi. Plantegeu? Di. I aleshores, vosaltres com actueu front a aquests problemes des de l'associació? Hem parlat directament amb urbanisme i amb licitacions, a tots els òrgans de, i els consells, bueno, les persones involucrades. Hi ha ganes de canviar-ho, però bueno, l'excusa és que depèn del ministeri, fins que el ministeri no mogui fitxa, pues, no es podrà fer res. És molt trist la situació, perquè Clar. Està en un limbo i això pues, no hi ha ningú que ho arregli, perquè s'ha d'acabar l'urbanització, s'ha de licitar de nou el col·legi, perquè han passat tant d'anys que clar, que amb el Covid, la guerra d'Ucrània, els preus han canviat. S'ha de tornar a començar tot el projecte. S'ha de construir el col·legi. S'han de construir, crec que són 3.000 vivendes de VPO. Això... Hauria d'estar pel 2026, però com a arquitecte t'asseguro que el 2026 no hi haurà ni vivendes ni col·legis. Efectivament. Ens ha sorprès, quan hem preparat la documentació, que porteu una línia d'actuació que digueu investigació per a la innovació social. A veure, conta-mos això, perquè això és molt xulo i és innovador. Sí, són diverses coses i tot està lligat al tema de la cultura i tot també al tema de la cultura de barri. No només volem mirar cap al futur, canviant el barri, millorant a nivell de sostenibilitat, de mobilitat i de millora de la vida efectiva i qualitat de vida, sinó que també volem mirar una mica cap al passat. I per poder transformar el barri, fer barri, per teixir entre el veïnat, fa falta crear aquesta cultura, i la volem fer pues, mediante campanyes de recopilació de fotografies, de vídeo, documentació, per crear aquesta història que s'ha perdut de la Rayosa, no només què era abans de la construcció del boom del 50, com era la horta, com vivia la gent, quin comerç hi havia. Amb aquestes iniciatives volem crear i unir tots tipus de generacions que tenim al barri, des dels més joves, que tenen records actuals, fins als que tenen més edat, que tenen pues, records meravellosos de com era tot en el passat. Molt xulo. Jo crec que això és vull dir, arrelar el barri, la població, és molt interessant. I, a més, sí que te planteja bueno, pues que mos coordinem entre distintes associacions que estem pretenem això. Nosaltres som amics de Belluters, estic jo de president ara. I bueno, és justament això que estem dient. O sea, això com era, inclús, per exemple, con el llibre de Rafa Sena sobre els carrers de la ciutat de València, que descriu per què se diu el carrer Aixina, no? I n'hi ha moltes històries xules. Això passa, per exemple, amb el parc de l'estacioneta, que molta gent jove no ho sap, però Clar. Això fa molt pocs anys era una estació de tren. Clar.
I on està ara el metro, pues, passava un tren abans, hi havia un passo a nivell, tot el carrer, la Barra Llosa, que també està una mica oblidada perquè està entre les vies del tren, del corredor d'accés, les del trenet de la estació d'Uruguai, és una mica en tierra de nadie, però és molt curiós veure, hi ha fotografies de tota la transformació, de com es va construir el metro, de com es van construir les primeres vivendes, com era, Georgeta es diu, per exemple, veure Georgeta, que era un industrial de l'època, no sé si es dedicava al teixit, i es veu que tratava molt bé els treballadors i li van donar el nom al carrer als treballadors i coses així del barri. Saber, per exemple, qualsevol que se sorprèn, que diu, che, el carrer Uruguai per què fa corba? Exactament, per què fa corba? Perquè és corba. Com han fet un carrer en corba? Què passava així abans, no? Clar, pues passava les vies. Ara a sota passa el metro, abans de dalt passava el tren. Molt bé, pues bé, és un tema molt, molt curiós d'apropiar-se del territori, no? Parleu també de participació ciutadana. Com promoveu o com que esteu pensant per a millorar la participació ciutadana en una societat molt individualista que cada un se preocupa de lo seu i com fer un treball col·lectiu? És difícil. Jo tinc la comparació de Barcelona, per exemple, la gent és molt més activa que aquí a València, aleshores costa una miqueta més, però ho estem aconseguint sent transparents, sent totalment transparents, sent oberts. Hem fet fa poc una assemblea oberta on han vingut prou veïns, la gent ho veia des de fora, s'ajuntava, i donant veu a totes les persones. Tothom és important i tothom ha de dir algo per la Rayosa. Tot pot ajudar a millorar el barri. No som una associació que és tancada, que té un esquema piramidal, no. És totalment horitzontal i estem oberts a que tothom participi. Això crec que és importantíssim per fer aquesta consciència de barri. Nosaltres sempre, el propi programa el que intenta és donar visibilitat a la gent que fa coses per millorar la societat. I el que fem sempre una crida de dir, associa't a la teua associació de barri, com a mínim, a banda de que estigues en un grup de temps lliure, que estigues en una cosa cultural, una cosa per migració, per benestar, però la seva veïnal, la del territori, és fonamental. Entonces, preguntar-te, com se pot contactar amb vosaltres i com fer seguiment? Pues podeu fer-ho a través de les xarxes socials, a Cuidem la Rayosa, i a la web, que és cuidemlarayosa.org, teniu un petit apartat d'associació i us podeu associar directament a través de la pàgina web. Teniu actualment local, un local social o no? No podem perquè no hi ha ningú al nostre barri. No hi ha llocs públics de l'Ajuntament, de propietat d'Ajuntament, al barri. Només la petita biblioteca que s'ha salvat de miracle perquè anaven al Parc Central, no hi ha ni un sol baix públic per nosaltres. Aleshores, pues, comerços del barri ens ajuden i ens presten. Tenim pues, un grup de teatre, una companyia de teatre, numerosos bars, un hostel, o sigui, hi ha associacions culturals d'esports, de cultura general, de música i dansa, que ens presten el local i vam tornant a això. Jo crec que és positiu perquè ens movem per tot el barri. Sí, no espero que la gent acudisca a un local, sinó que vosaltres aneu a on està la gent. No? Clar. Ens movem pel barri i aleshores la gent ens va veient per tot arreu i crec que és important. Molt bé. Pues bueno, molt, molt interessant. Entonces, ara, que quan se teniu que reunir i demés, què feu? Pues xarxes socials són el futur. Són comunicació oberta a tot arreu, a Twitter, a Facebook, a Instagram i, bueno, potser acabarem fins i tot a TikTok. Molt bé. I teniu inclús... sí que donarem en la descripció del vídeo que farem després, podeu veure així baix les coses que apareixen com tots els enllaços i demés, no? A posar per a ver més en la descripció. Exacte. I dir-vos... teniu també, per exemple, un xat per a la directiva? Teniu estructura de directiva? Com teniu l'estructura de... tu eres president de què? D'un consell de gestió? D'una junta? De què? No hi ha junta. Som tots els veïns. Tenim un xat de Telegram on som uns quants ja i qualsevol problemàtica es vota dins del xat, es parla entre tots i és una decisió conjunta de tots. Molt bé. Jo us animo de veritat a mirar la pàgina web, que l'hem fet amb molt de carinyo, i també teniu un petit documental al començar de la pàgina web, perquè la Rayosa és el barri amb menys arbrat de tota València. Quan l'OMS diu que hi ha d'haver uns 10-15 metres quadrats per persona de verd, nosaltres tenim 0,6. Mare meva. 25 vegades menys. Capital verde d'Europa. Capital verde, entre comillas, de què? Aleshores, bueno, hem tingut reunions amb Antonio García de la Capital Verde i ell està molt en pro de revertir aquesta situació. Però, bueno, hem d'esperar i a veure si de veritat la voluntat es torna en els fets. Molt bé. Pues moltes gràcies, Estefano. Ens quedem sense temps per la resta de gent, però vols fer alguna crida especial a la ciutadania que ens pot escoltar o a la gent del teu barri?
a la crida a tota València, no només a descobrir la Rayosa i venir a visitar el barri, sinó que cadascú de vosaltres defenseu el propi barri. Si no hi ha associació al vostre barri, n'heu de crear una, és important. Els veïnats, quan estan junts i forts, són imparables. Pues moltes gràcies per vindre i tota la feina que feu dia a dia, deixant temps de la professió, de l'oci, del temps lliure, però bueno, gaudint també construint societat. Moltes gràcies. Gràcies per donar-me veu. Salut.